Alerta, alerta. La Terra ha desaparegut. Salvant-te la vida l'any 912 vaig modificar el passat i segurament vaig provocar la desaparició de la Terra. Per tant, és possible que siguem els dos únics terrícoles que quedem en tota la galàxia. El vostre planeta ja no existeix. No podeu viatjar en el temps i no teniu missió. Jo de vosaltres buscaria feina. En aquesta part de la galàxia s'acostumen a buscar aventurers o mercenaris per determinades missions delicades. En un moment el tindràs a casa. No t'ho pensis dues vegades. Demana-la. No saps què fer amb els robots? Posa't en contacte amb una de les 300 sucursals del Banc de l'Einstein. La manera més luxosa de viatjar pel subespai. Unions còsmiques. Em penso que no havia vist mai tants anuncis junts. Sí, sempre és el mateix quan arribes a Punt Central. Al subespai, si veus, no pilotis, tu tries. Soda Cosmos, el teu refresc. Altre punt de les estrelles, perquè no et veig. Ah! Ves més a poc! Compte amb el satèl·lit a l'esquerra! Tranquil, que ja l'he vist. No saps què fer amb els robots? Què et sembla si agafo els comandaments jo per entrar a Punt Central? Per anar bé s'ha de tenir una mica d'experiència. Va, digues que les dones no sabem pilotar. No és això. Portem un objecte molt fràgil i... I què? Res, que m'estimo més pilotar jo. Estaré més tranquil. D'acord, si insisteixes tant. Nou Susnik 3000XXX, la manera més luxosa de viatjar. Soda Cosmos, el teu refresc preferit. L'agència matrimonial de tots els solters de l'univers. Què fa aquest? Però què està sonant? Ho has vist? Tenia prioritat jo. I el carregament. Li ha passat res? Gràcies per la dutxa. Està sencer. Només que els hi ratllem una mica aquest cristall, els xingus no ens en pagaran ni 5. No! Ronda, hi ha hagut desperfectes? S'han cremat les ballestes d'estabilització de l'esquerra. La pantalla tèrmica ha quedat tocada i s'hauran de canviar 8 sensors. Podria haver sigut pitjor. No! Se'ns ha trencat el cristall. Els xingus no ens ho perdonaran mai. Quina excusa els hi donarem aquest cop? Valerian i Lorelin. Bons temps. Unions còsmiques, l'agència matrimonial de tots els solters de l'univers. Ho sento, ha quedat així, no hi hem pogut fer res. Què voleu que en fem d'aquesta pila de cristalls trencats? També els podríeu vendre a trossos petits. Molt graciós. Els turistes segur que us els comprarien. Als tarabrians els hi encanta tot el que brilla i els hi sobren els blutocs. Sí, és veritat, però per desgràcia són una colla de garrepes. 5.000 blutocs. És el que havíem quedat, oi? Quedem en paus. Tranquil, que tampoc n'hi ha per tant. Encara ens queden 1.000 blutocs al banc. Que és exactament la quantitat que deveu a l'Astroport. Pels desperfectes que heu causat als panells publicitaris. D'acord. No cal que em miris amb aquesta cara. Sé perfectament què penses. Que tot plegat no hauria passat si t'hagués deixat pilotar. Tu fas tu tot això. A mi no m'havia ni passat pel cap. No sé si ho veus, però t'estàs tornant un paranoic. Punt central. Ambaixada de Blagos. Gorgiogol, s'acosten les eleccions al Consell General de Punt Central i la nostra popularitat ha baixat en picat. Si ens hi presentem, és evident que perdrem. Fes tot el que estigui a les teves mans per guanyar-les. Tinc el pla perfecte per assegurar-vos la victòria, vostra immensitat. Excel·lent, i espero que aquesta vegada no em decebis. Crec que estem tots d'acord, benvolguts accionistes, que no hi ha res més repugnant que un plat de protocol d'Arcturus.
Té un aspecte repulsiu, una olor fastigosa i és del tot indigest. Els únics capaços de ficar-s'ho a la boca són els arturians. El protocol d'Arcturus és boníssim! N'hi ha per llevar-se'n els dits! Va, mengeu-se'l tot abans que s'acabi! Tal com poden comprovar, el meu holograma publicitari et pot fer menjar qualsevol cosa. La idea és excel·lent, és un invent genial. Es barallaran per comprar-nos-el! L'única pega és que el poder de suggestió de l'holograma té un radi d'acció molt limitat. I com el penses solucionar, aquest problema? Fent-ne una producció a gran escala perquè tots els habitants de Punt Central en puguin tenir una casa. I de debò pensa que la gent el voldrà adquirir, un estri com aquest? No, per això crec que l'hem de canviar per un ser que sigui molt més atractiu, irresistible, capaç de vendre el que faci falta. Te'n dono 5 Blutox. 10! 6, va. 9 i ja no baixo més. Hola, no teniu gaire clientela, avui? La veritat és que no. No és gaire bon dia. Us fa res? Endavant, però aquí la gent no els agraden gens els pidolaires. Al meu planeta, si féssiu això mateix, no us considerarien uns pidolaires, sinó uns trobadors. Lorelin, he comprat un grapat d'ascensors per 6 Blutox. Lorelin? Atura un moment la nau. Es pot saber què t'ha agafat a tu, ara? Què feies? Que no ho has vist? Ballava. No sé si ho saps, però tenim la nau avariada. No toca entretenir la gent, ara. Què? No cal, quedeu-se'ls tots vosaltres. Què? Però que t'has begut l'enteniment! Estem sense ni 5 i els hi dones tots els Blutox? Així, per què ballaves? Per ajudar-los i per passar-m'ho bé. I para de cridar així, que sembla que et falti un bull. O sigui que em falta un bull. Mira, Lorelin, si no t'agrada estar amb mi, ningú t'hi obliga. Ho saps de sobres. Ets lliure de fer el que vulguis. I ara, si no et fa res, me'n vaig a arreglar la nau. Adéu, adéu i gràcies! Perdona, jove, que podem parlar un moment. En manca una sola persona i el món sembla deshabitat, va escriure un poeta terrícola. No em fa cap falta la Lorelin. Només estic una mica amoïnat, i ja està. Amoïnat? Sí, normalment avisa quan ha d'arribar tard. Lorelin? Valerian, m'han ofert una feina molt bona que em valoraran les qualitats artístiques. Què? Què dius? I l'he acceptat. Sí, i he pensat que a partir d'ara faré la meva vida. Ho has dit tu mateix, sóc lliure de fer el que vulgui. No? Sí, però de fet... Ara ja no seré cap càrrega per tu. Sense mi segur que et serà molt més fàcil trobar la Terra. Que ho dius de veritat? Espero que ens puguem anar veient de tant en tant per conservar l'amistat. Que et vagi bé, Valerian. Adéu! Però... No et vull ni sentir, Ronda. No he dit res. Però tingues present que els motors encara no estan a punt. Fantàstic, i a sobre em toca fer tota la feina jo sol. Veniu a descobrir l'últim invent de les galeries universals. Per tan sols 3 Blutox podreu tastar uns suculents embrions d'estrom.
Els embrions d'estrom són exquisits. Te'n menges un i ja no pots parar. Jo faig servir glucosa amb beta-galactosa perquè m'ho mereixo. Pararé una estona. M'ho he ben guanyat. Aprofitaré per anar a prendre alguna cosa i distreure'm. Lorelin! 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 On s'ha ficat? L'ectoderma! Vigila per on vas! És un holograma! Bon dia a tothom! Oi que sempre heu volgut llegir el pensament dels altres? Doncs ara ho podeu fer amb el nou Cognitol, el primer aparell telepàtic del mercat. Compreu-lo ara mateix! Cognitol! He de comprar un Cognitol ara mateix, com sigui! Jo també! $400 Bluetox, quina ganga! Per què ho he comprat, això? N'hi ha per tot arreu. Compra't una Lorelin, qui no la té encara. Canta, balla i entreté tota la família. Fes que la teva vida sigui més divertida. Així era aquesta, la feina tan bona que deia la que li valoraven les qualitats artístiques. Fer publicitat. He de reconèixer que ha sigut tot un èxit, gran creador. Gairebé hem acabat totes les existències. Tothom vol tenir una Lorelin a casa. S'estan pagant uns preus desorbitats per fer publicitat. L'enhorabona, gran creador! Hem creat un nou objecte mediàtic que ens farà encara més rics. Rics! Rics! Volem ser rics! Cada cop més rics! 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 Volem ser rics! Cada cop més rics! Fora l'imperialisme de Blagos! Últimament no som gaire populars. Sí, a mi també m'amoïna. I el gran emperador vol que guanyem les pròximes eleccions al Consell General. Doncs ara com ara no tenim ni la més mínima possibilitat. Prou que ho sé. Explica-li a ell, això. Mira, és la terrícola. És el nou holograma publicitari de la Galaxcom. Tots els productes que anuncia es venen com xurros. Dius que es venen com xurros? Mira que interessant. Acabo de tenir una idea genial! S'ha venut l'ànima a la publicitat. Com l'ha pogut fer una cosa així? El que ha venut és la seva aparença física. Ja. Oi que sempre heu volgut llegir el pensament dels altres? Doncs ara ho podeu fer amb el nou Cognitol. El primer aparell telepàtic del mercat. Fa pena. Hola, Valerian. Hola, com anem? He vingut a demanar-te perdó. Per què? Si no has fet res. T'ho volia explicar personalment, això de la feina, però tenia por que t'ho agafessis malament. I per què m'hauria d'agafar malament? Ets lliure de fer la teva. Per mi pots fer el que et doni la gana. Ja veig que ets tan amable com sempre. No m'has de dir res més? A part que fa molt de fred per l'època que som, no, res. Molt bé, si t'ho agafes així. Porta'm a l'estudi. Mira que sóc burro. Per què les faig, aquestes coses?
Doncs a treballar. Els eslògans d'aquesta setmana. Són tan ridículs com sempre. Ja ho sé, és la manera més efectiva de fer publicitat. Però què són aquests disbarats? Legos és el nostre planeta aliat. El que volen és fer-nos costat. Prou d'enemistat. Legos és el nostre planeta aliat. A les pròximes eleccions heu de votar per en Gorky O'Dol. Ens paguen 2 milions de Blutox perquè els hi fem aquesta campanya publicitària. No ho penso fer. Vas firmar un contracte. Doncs em faig enrere, ho sento. Busqueu-se'n un altre. Anunciar olis hidrogens m'està bé. Fins i tot anunciar aquells meteorits de la sort. Però em nego a fer propaganda de Blagos, m'hi nego. Busqueu-se'n un altre que us ho faci. Tots els artistes fan el mateix. Quan els hi comença a pujar la fama al cap, es tornen una colla de capritxosos. En realitat, tenim prou material dels enregistraments anteriors per fer-ho senzill. Així no la necessitem? Mira que bé. Molt interessant. A veure, explica'm els detalls. Valerian. Calla, que no tinc ganes de sentir res. Només et volia fer saber que tenim visita. Ah, sou vosaltres. Ho sento, però no tinc monedes. Només t'hem vingut a avisar que sabem que volen liquidar la teva amiga. La Lorelin? La volen matar quan? Aquesta nit. Hem pensat que com que és la teva nòvia la voldries ajudar. La Lorelin no és la meva nòvia. Au, vinga, quan dues persones es discuteixen com vosaltres dos és evident que estan enamorats. Quines bestieses de dir. L'hem volgut avisar a ella directament, però no ens han deixat entreveure-la. Sabeu on viu, ara? Això és una propietat privada. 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 Ara tu i jo tindrem una xerradeta. Qui t'ha contractat? No cal que t'hi esforcis, no sóc un bocamoll. S'han acabat els secrets, oi que sempre heu volgut llegir els pensaments dels altres? Doncs ara ho podeu fer amb el nou Cognitol, el primer aparell telepàtic del mercat! Ho vull saber tot. Lorelin. Lorelin. Què hi fas aquí? Si no has vingut per demanar-me perdó, ja te'n pots anar ara mateix. Estàs en perill. Els de la Galaxcom han contractat un assassí per liquidar-te. Sí, home, quina bestiesa. Els hi faig guanyar molts Blutox. Per què m'han de voler matar? Vesteix-te. Els hi anirem a preguntar. Però... En Gorky O'Dol. Què ho fa que cada vegada que em passa alguna ens hem de trobar aquest canalla? Ara mateix ho sabrem. Així no et deixaran entrar. Està ple de guardes. Encara sóc l'estrella de la casa. Té, porta'm la bossa.
Hola, tinc reunió amb l'amo. I aquest pallasso és el meu nou ajudant. Molt bé, endavant. Lagos és el nostre planeta aliat. El que volen és fer-nos costat. Prou d'enemistat. Lagos és el nostre planeta aliat. A les pròximes eleccions heu de votar per en Gorky O'Dol. Et juro que jo no ho he gravat, això. No s'imagina el plaer que representa veure el teu pitjor enemic fent-te publicitat d'aquesta manera. A partir de demà al matí, totes les Lorelins de Punt Central difondran aquest missatge 100 vegades cada dia fins a la data de les eleccions. Demà al matí, gran creador, li faré l'ingrés dels 2 milions de Blutox. I quan hagi guanyat les eleccions, la recompensa encara serà molt més gran. Durant els descansos observava el procés de gravació. L'aparell funciona com un seqüenciador. O sigui que les gravacions que ja tenen fetes les poden manipular com volen i poden crear aquest missatge que tu no has gravat mai. Exacte, deu ser això. Quan estudiava Galaxity tenia un programa similar. Si no m'agradava al final d'una pel·lícula, el canviava. No és aquí la Lorelin? No, i ara per què hi hauria de ser? Tu també? M'han dit que tenia una reunió amb vostè. Venia amb el seu ajudant. Jove! Dóna'm aquest cristall ara mateix. Corre, Lorelin! Prou, pareu de disparar! Prou, és un ordre! Són una colla d'inútils, aquests guardes! No fan mai res bé! Com a mínim, tenim el cristall, que és el que importa. I el difusor ha quedat intacte. Encara podrem llançar la campanya. Oh, no sé què esperem, doncs. Enviem el missatge. Lagos no és el nostre planeta aliat. No ens volen fer costat. No voteu per en Gorky O'Dol. Diguem no a Lagos. I això no és el pitjor. Desfeu-vos dels hologrames i defenseu les vostres idees. La Galaxcom només vol els vostres diners. Està convencent a tothom que boicotegin els productes dels nostres clients. Ja hem perdut el 80% dels contractes publicitaris. I no paren de caure'ns demandes. Exigim 1. Recuperar totes les Lorelins immediatament. 2. Acabar definitivament aquest tipus de publicitat agressiva. I 3. Acabar tots els tractes amb el gran creador. Fora Blagos! Fora Blagos! Fora... No sé com ho faré per explicar-li al gran emperador que m'he gastat 2 milions de Blutox per perdre les eleccions. Adéu al món de la publicitat. N'estàs segur que no vols pilotar? No, ja me'n refio de tu. Però què fas? Ja veig que no em puc relaxar ni un moment. Ets un desagraït.